El dia 19 de novembre volem explicar al Parlament de Catalunya i al Govern de la Generalitat que cal recuperar els ingressos fiscals i que això es pot fer ara. Que cal complir la resolució del Parlament de Catalunya sobre la situació d'emergència social que es va aprovar per unanimitat el mes de març i això es pot fer ara. Volem dir i dirigint-se per dir que cal incrementar i implementar en definitiva el model de la renda garantida de ciutadania i que fer això es pot fer ara. Amb els impost de successions doncs, segurament tindríem bona part solucionat en part el pressupost de la renda garantida de ciutadania que s'està discutint en aquest moment. No hi havent tantes bonificacions i excepcions fiscals com hi ha en aquest moment en els trams d'impostos de la Generalitat, també podríem fer més partides d'ocupació. I al mateix temps també que aquests pressupostos facin una aposta pública contra la precarietat laboral. És a dir, que hi hagi un compromís amb la contractació pública i, per tant, en els pressupostos no s'utilitzin empreses multiserveis que són les que generen més explotació i precarietat laboral i algunes des de l'àmbit públic. Se'ns obre un debat que, com ens diuen els calendaris, pot durar tot el mes de desembre i fins i tot el mes de gener. Demanem poder participar a les organitzacions socials i que les propostes siguin un reflex d'uns pressupostos socials perquè ara és possible. Per molt roig que sigui, jo no poso línies vermelles. Jo vull que totes les coses estiguin a sobre la taula i que puguem parlar de tot. Jo crec que tot és possible parlar-ne i, evidentment, són ells que han de fer l'acord i han de fer els pressupostos. Nosaltres ni aprovem ni aprovem pressupostos, però crec que és possible, fins i tot en el marc de negociació de la renda garantida, com a exemple, però de més qüestions, fer uns pressupostos molt més socials dels que hi ha hagut fins ara i començar a revertir algunes retallades. Hi ha marge pressupostari amb la fiscalitat i també amb els pressupostos doncs, que hi ha actualment. I perquè això es pot fer ara, el dissabte 19 de novembre a les 5:30 de la tarda sortirem de plaça Urquinaona en manifestació fins a la plaça de Sant Jaume per exigir el compromís de les nostres institucions per uns pressupostos socials.